El govern de la Generalitat està compromès en ajudar a la recuperació després de l'aiguat. Volem ser proactius. No n'hi ha prou amb les paraules, no n'hi ha prou amb la visita. Volem també tenir recursos, poder projectar recursos que ajudin a aquesta recuperació. I en aquest sentit, avui el que anunciem, el que presentem, és aquesta línia d'ajuts de fins a 500.000 euros per als comerços i els serveis del municipi, uns 500.000 euros a fons perdut, que aniran doncs, a ajudar en aquesta recuperació d'aquests comerciants a qui avui hem volgut acompanyar.